L'aportació de 110 milions de pessetes per part de la Diputació de Girona, segons l'acord signat entre aquesta institució i el Departament de Cultura de la Generalitat, el Bisbat i l'Ajuntament de Girona per al finançament de les obres incloses dins el Pla Director de la Catedral pel període 1999-2003, va ser el punt més destacat en el ple que va celebrar ahir la Corporació Gironina. Les primeres accions que es duran a terme dins aquest pla seran la restauració de la façana barroca, la coberta de la Torre de Carlemany i els grups escultòrics, la restauració de les cobertes de la girola i desguassos generals de l'edifici, la primera fase de la restauració de vitralls, recerca arqueològica a la nau de l'església, restauració del claustre romànic, anàlisi estructural, reforma del presbiteri i trasllat de l'orgue. Així, la Diputació de Girona distribuirà la seva aportació en 4 anys, donant a 25,5 l'any 2000 i 27,5 els 3 anys següents. D'altra banda, el ple de la Diputació també va acordar ahir de continuar insistint perquè el govern central es faci càrrec de les despeses originades per l'edició del butlletí oficial de la província, ja que aquest servei el fan per encàrrec i n'assumeixen el cost.